Bueno, sempre he sigut una persona molt, molt interessada en entrar als llocs, en gestionar les coses, en, bueno, si puc dir-hi la meva, pues sempre m'ha agradat. Ja des de l'escola els nens, pues sempre he estat a l'AMPA, als consells escolars, sempre he estat molt vinculada als meus fills, han fet sempre molt esport, futbol i bàsquet, i he entrat també a les juntes directives dels dos llocs. Bueno, sempre ha sigut una inquietud que he tingut. Aquí també he format part de la direcció de l'Associació de Dones d'aquí del municipi i bueno, després em vaig engrescar i a la legislatura passada ja vaig formar part de, com a regidora de l'Ajuntament, a l'oposició i aquesta vegada com a alcaldessa. No han sigut anys gens fàcils, però gens, eh? Els companys regidors han fet una llista i han dit, em sembla que m'ha obert tots els plans d'urgència, no? Tots els plans de l'Ajuntament estan tots oberts. I a la primera setmana vam tenir l'incendi de la Ribera d'Ebre, després han patit els dos aiguats, el d'Anna i el Glòria, la nevada del Filomena, la pandèmia, no ho cal dir, doncs han sigut uns anys d'una experiència fantàstica. Jo quan m'he reunit a vegades amb algun conseller o consellera o en reunions d'aquestes així més de cara al govern, els he dit que ens haurien de donar un màster en gestió, perquè la veritat és que sí. Ha sigut dur, però ha sigut molt enriquidor. Sí, molt enriquidor. Jo estic molt contenta. Bueno, doncs potser una molt xula és una amb els meus pares, no? Que sempre voltant per la ciutat de Barcelona. El meu pare, sobretot, és un enamorat de la ciutat de Barcelona i sempre hem fet nosaltres, tot i vivint a Barcelona, sempre turisme per la ciutat. I això, bueno, doncs ha sigut molt enriquidor pels fills, som tres germanes i sempre hem anat a tots els llocs a fer, el que et dic, turisme per Barcelona, per conèixer tots els racons. I després també un moment molt important també és la meva entrada aquí al consistori com a alcaldessa. Pues, ho han portat bastant bé, sobretot el primer març vam tindre puntualment dos, tres casos, un, es van aportant bastant bé, fins a aquest gener d'aquest 2021 que estem, que vam tindre un brot més important, teníem afectades unes 20 persones, 20-21 persones, i hem tingut malauradament alguna defunció, de gent gran, sobretot, i bé, i ara estem bé, de moment no tenim cap cas i bueno, esperem continuar així. La majoria de la gent viuen del camp, d'acord? Del camp i doncs, agroalimentari i no tenim molta indústria. No tenim molta indústria, tenim alguna de l'ametlla i la cooperativa i un altre molí també de l'oli, però bueno, sí, la gent que ha tingut que prescindir o no pugui anar a treballar o pues, s'ha vist afectada. I des de l'Ajuntament han fet una reactivació, ja el van fer l'any passat, vam treure una moneda municipal que li vam nomenar grana d'euros per fer una mica de reactivació econòmica, val? A tot el municipi. L'han destinat a tots els veïns que amb aquesta moneda podien anar a comprar als diferents establiments del poble. I bueno, ajuts a qui ha convingut. Això és un tret molt important de tota la zona, però al nostre municipi tenim associació de dones, associació excursionista, tenim una associació feminista, associació Espona, tenim l'associació dels jubilats. Bueno, això és molt important i jo crec que per un municipi petit és molt important el teixit associatiu perquè entre tots fem totes les coses, d'acord? Estem molt vinculats, vull dir, tenim moltes reunions de totes les associacions i quan se necessita una cosa tothom hi col·labora. Ara, per exemple, amb la nevada
del Filomena, que evidentment vam tindre vora 50 centímetres al municipi, i va començar a nevar divendres, i diumenge vam fer una crida i van acudir tots els pagesos amb els seus tractors per poder netejar tots els carrers del municipi. No, no, som veïns que quan ens necessitem acudim. Jo trobo que és fantàstic tot. Trobo que és un municipi fantàstic. Tenim, com he comentat ja, la gent molt col·laboradora en tot. Bé, i el pitjor és el despoblament, ja no sol del municipi, sinó de la zona on ens trobem, no? Jo el pitjor crec que és això, perquè clar, aquí no tenim indústria, tot és agroalimentari, costa molt la gent posar-se, tindre continuïtat per posar-se a pagès, la gent jove, tot i que ara tenim 5 o 6 persones que s'hi han introduït, però clar, això és molt complicat. És molt complicat en el sentit de que, tot i que som ciutadans de Catalunya igual que tothom, no tenim els mateixos serveis. No tenim els mateixos serveis que una capital més gran. I això és una mancança a l'hora de que la gent es vulgui quedar a viure al nostre municipi i al territori. Això també és una mancança molt important que ens afecta tot el territori. Tenim moltes cases buides del casc antic, però la gent és bastant reàcia a llogar-les o a vendre-les, inclús. Això que nosaltres tenim un ajut des de ja fa potser 6 o 7 anys, tenim un ajut que donem fins al 50% de l'import de la rehabilitació de l'habitatge si es posa a lloguer social o si es posa o si aquella persona ve a viure al municipi en aquest habitatge. I la veritat és que té molt èxit. Tenim 2 o 3 projectes anuals. Bueno, un lloc molt emblemàtic és el nostre molí de l'oli, que està a la cooperativa d'aquí de la Granadella, i és molt important, doncs, perquè és el producte bàsic i de producció del municipi. El més important que tenim és la producció de l'oli, que és del que viu la majoria de gent d'aquest municipi. I tenim el museu, perquè el molí antic estava molt ben conservat, ja el veurem, i es va convertir en un museu en el que hi va col·laborar la cooperativa i l'Ajuntament també. Després, un lloc molt emblemàtic també és l'església que tenim aquí al poble, que està a la plaça central, a la plaça Gran, que també, bueno, té el nom a la comarca de la Catedral de les Garrigues, i ja la veureu que és molt maca. Bueno, de moment ara tenim, si no hi ha res de nou, el 15 de juny farem un ple extraordinari al respecte, perquè bueno, és així com vam quedar, al no obtindre majoria absoluta vam haver de fer un acord amb un altre grup municipal i es va quedar d'aquesta manera. Val? Jo seria els 2 anys primers alcaldessa i l'altra noia, que també serà una alcaldessa, per cert, els 2 anys següents. I després, bueno, encara queden 2 anys. Però bueno, he de dir que m'hi he trobat molt a gust amb la gestió municipal, que estic molt contenta de la resposta dels meus veïns i veïnes i que bueno, no descarto tornar-me a presentar. Bé, no, és un ajuntament que no té problemes econòmics. Tenim, bueno, si us heu fixat, venint cap aquí, tenim molts molins, molta energia renovable eòlica, i ara precisament estem pendents perquè bueno, va haver un litigi que ve de molts anys, des que estan instaurats els molins, que crec que recordar que és des del 2011, i aquí tenim va haver un litigi que ara està a punt de resoldre's, i en aquesta resolució entraran bastants diners al municipi, tots els que no hem estat cobrant durant aquests 10 o 12 anys. Vull dir que no, problemes econòmics no. No n'hi ha. Gestionarem igual perquè amb el grup, amb aquests 2 grups, que amb els que compartirem aquests 4 anys l'alcaldia, és un acord de govern de 4 anys, tot i que repartim l'alcaldia, però l'acord és de govern, vull dir que és indiferent, els projectes són comuns. I bueno, ens queda fer, ara estem començant a fer la zona esportiva on teníem el camp de futbol, que ja feia més de 15 anys que no,
no s'utilitzava i allò està al costat mateix de les piscines, estem començant a fer una zona esportiva. Després tenim previst també arreglar la plaça d'aquí del poble, que es va arreglar anys enrere, es va arreglar la zona de gespa, ara ens queda arreglar la zona de la pedra, que està bastant malmesa. Bueno, ara estem a punt d'inaugurar un alberg municipal, que ja venia, és un projecte que ja venia de l'anterior consistori, ja l'hem acabat d'adequar i estem a punt d'inaugurar-lo. Després, un lloc de memòria històrica, tenim una cova, un refugi, una cova refugi que va ser durant la Guerra Civil, i ja està, també estem ultimant els treballs per poder obrir al públic, i que la gent, bueno, un lloc, serà un lloc de memòria històrica. I ara també volem una zona d'aquí mateix del municipi, una bassa, nosaltres diem la bassa Novella, farem un monolit i adequem l'espai per fer que sigui un lloc de memòria a totes aquestes persones que ens han deixat durant aquest temps de pandèmia i a les que no hem pogut fer, a les que no hem pogut acompanyar. Una cosa que portava molt important, que era poder fer una residència a la zona, està sent complicat perquè no és una cosa fàcil. Hem anat a demanar ajut a diversos estaments de la Generalitat, però bueno, és una cosa que no, de moment no entrem als seus plans. Però bueno, mirarem la manera de poder-ho realitzar. Sobretot en aquesta zona que estem de la comarca de les Garrigues, que nosaltres diem les Garrigues Altes, d'acord? Tenim ja un grup, per exemple, de treball, 18 municipis d'aquesta zona, que ens denominem així, grup de les Garrigues Altes, i tenim una sèrie d'afectacions que les tenim comunes als 8 municipis, com són els vies de transport, o sigui, les carreteres i els camins, que ja fa temps que ja estem batallant, com és la dificultat de la telefonia mòbil. Hi ha molt poca cobertura, depèn de quin lloc del municipi vas i, evidentment, trasladant-te d'un municipi a l'altre, perds totalment la cobertura. Això ja fa temps que ja estem treballant. I, bueno, tot en aquest sentit, perquè he comentat abans ja que creiem que som ciutadans igual que els d'una capital gran, però creiem que els serveis no els tenim els mateixos. Vull dir, amb això hi trobem una mancança important. I entre tots reclamem això. Ara també estem gestionant el poder fer un pla urbanístic adequat a la zona, perquè ara ens regim per un pla urbanístic molt genèric que inclou igual capitals grans o pobles molt grans com pobles molt petits, i clar, les afectacions són diferents i els problemes són diferents. I ara estem també mirant de fer un pla urbanístic amb aquests 8 pobles que he comentat de les Garrigues Altes, bueno, per poder tindre una millor vida dels habitants dels municipis. Sí, són molt importants, però jo no he trobat la resposta que hagués desitjat. Sí, jo no he trobat la resposta. Potser ens hem trobat en aquest temps de pandèmia, no vull tampoc, això potser també ha sigut important ara aquest any i mig que portem, però jo crec que no tenim una resposta adequada. I per això, com tu comentes, hem tingut que formar aquest grup per bellugar-nos una miqueteta nosaltres i mirar de trobar solucions als problemes quotidians que tenen els nostres veïns. També hi trobo una mica de mancança. Jo crec que és molt important perquè som la persona directa del govern que té relació amb l'habitant, vale? Amb el veí. És el que té el contacte més directe, sobretot els pobles petits, que ja sabem que, bueno, vas pel carrer i alcaldessa això, alcaldessa allò, alcaldessa... Vull dir, és lo lògic, eh? I jo crec que és lo més important, ha de ser la relació del govern amb els alcaldes i alcaldesses dels municipis, perquè és on arriba la veu directa del ciutadà. Pues mira, al matí, avui he tingut bastant, han recorregut mig poble, ja, o més de mig poble, perquè el dia 5 de juny tenim aquí la cursa de Garrigues Bike, en la que ja tenim 400 participants i inscrits,
en la primera de les curses de 130 km compte pel Campionat de Catalunya i pues, bueno, hem tingut que anar a veure el lloc on sortirà la cursa per, bueno, començar a preparar, d'habilitar el lloc, perquè clar, pensem que vindrà pues, molta gent. Després he tingut que anar també a la cooperativa a fer una gestió al respecte d'aquesta cursa. Al matí, els dilluns, acostumo a tindre un ratet amb la brigada per planificar una miqueteta la feina de tota la setmana. I després, bueno, l'ordenador, que és eina imprescindible per mirar tot el correu, que cada dia arriben molts correus, i gestionar-los, i també comentar amb l'administrativa i amb la secretària. Doncs mira, acabo de llegir un llibre que es diu Dues dones, que és fantàstic. Parla sobre la Guerra Civil a la zona de Lleida, a la presó de Lleida, i m'ha encantat, m'ha encantat. Bueno, tinc moltes pel·lícules, soc bastant cinèfila i acostumo a anar tret ara d'aquest temps de la pandèmia, que no s'ha pogut gaire al cinema, però bueno, jo miro la cartellera i anem triant les pel·lícules, però cada cap de setmana acostumo a veure una pel·lícula. Totes les del Serrat. El que vulguis, perquè sóc molt, molt cuinera i m'agrada molt. Mira, ara, per exemple, les faves a la catalana. Aigua, bàsicament. El nostre, Catalunya. N'he fet molts, que també sóc molt viatgera i m'agrada molt sortir, i ara l'últim que no vam poder fer, que s'estava programant, però la pandèmia ens l'ha deixat pendent, és a Moscou. Bueno, jo no en practico cap, però m'agraden molt tots. Ja, com he comentat abans, els meus fills juguen a futbol i a bàsquet i no ens deixem perdre cap partit. La honestedat.